Endevina, endevinalla. Surt els contes. Viu al castell. Porta un vestit bonic. Què és? 5, 4, 3, 2, 1... La princesa! Endevinalla! Un animal. Té ratlles. És un felí. Què és? 1, 2, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Endevina, endevineta. Viu al mar. Suren els contes. És una nena que té cua. Què és? 5, 4, 3, 2, 1, 0. La sirena! Endevina, endevinalla. És un animal, un rèptil. Viu al riu de la selva. Té moltes punxes com el drac. Què és? 5, 4, 3, 2, 1, 0. El cocodril. Endevina, endevinalla. Té pistola. Porten els gerents a la presó. Trenen una sirena. Què és? 4, 3, 2, 1, 0. Policia! Endevina, endevinalla. Té la roba vermella. Apaga foc i ajuda la gent. El seu camió té una sirena que té llum. Què és? 5, 4, 3, 2, 1, el bomber. Endevina, endevinalla. Un animal. Si es cauen d'un pis no es fan mal. Tenen urpes i mosseguen. 5, 4, 3, 2, 1, el